I després de 1000 hores de ruta, ja estem aquí. Al millor districte de Barcelona i al millor barri de Barcelona. Benvinguts al... Bueno, molt bon dia. Avui farem un vídeo una miqueta diferent, perquè avui estem a la meva city, a Barcelona. De fet, tinc companyia, entri en escena, sisplau, d'en Guillem Marrius. Bona tarda. Poblenoví com jo. Això és veritat, s'ha de dir abans de tot que som poblenovins, ¿vale? Abans de que hi hagi algú que s'enfadi. Però la idea d'avui és fer el top 10 barris de Barcelona. En concret, el meu top 10 de barris de Barcelona. La qüestió és com ho farem, perquè clar, si dic 10 barris de Barcelona, doncs podria fer, jo què sé, 4 del meu voltant i no tindria molta gràcia. Llavors el que farem serà visitar el meu preferit de cadascun dels 10 districtes de Barcelona. I avui comencem per Sarrià Sant Gervasi, és a dir, el barri de Vallvidrera, Tibidabo i les Planes. La qüestió és, per què Vallvidrera és el meu barri preferit de Sarrià Sant Gervasi? Primer, Sarrià Sant Gervasi és veritat que és un dels districtes que menys habituo, doncs perquè primer que em queda molt lluny de casa meva i segon, doncs perquè són barris que de veritat no acostumo a moure'm, ja sigui perquè doncs, no hi ha res que em connecti amb ells. Però tenim Vallvidrera, que hi ha molta gent que potser es pensa que no és Barcelona, encara que si preguntes aquí potser hi ha gent que et dirà que no és Barcelona, perquè se senten molt d'aquí del poble. Un dels seus punts forts és que és tot Collserola, és gegant, tens muntanya, tens carreteres d'aigües, tens de tot, però a mi que sobretot m'agrada és el barri, on estem ara mateix. Després, amb cada districte vull fer una menció honorable. En aquest cas serà el barri de Sarrià, perquè si som objectius, el barri de Sarrià és molt maco, sobretot el centre és guapíssim, però és veritat que no m'atrau tampoc moltíssim. Llavors el deixem com a menció honorable, seria el top 2 del districte. Però que per arribar ja al primer punt ens hem hagut de moure des de Poblenou, clar, hem agafat ja el metro, és a dir, la L4, després hem agafat els ferros, hem parat a peu de funicular i després hem pillat el funicular. O sigui que avui pillarem un huevazo de transports. De moment portem 3. Va, doncs ja ens trobem al districte de les Corts i estem al barri de Pedralbes. Aquí pot haver-hi molt de debat perquè primer només hi ha 3 barris al districte de les Corts. Maternitat, Pedralbes i les Corts. Llavors, entenc que molta gent podria dir que les Corts és el millor barri perquè és el que té més vida de barri, més el que pot ser semblant a Gràcia, Sants i tot aquest tipus de barris. Però aquí a Pedralbes tenim, primer, la plaça del Monestir, que és clarament el lloc més guapo de tot el districte, i també li donen molts punts a favor al barri de la Mercè, que és un barri de casetes blanques que hi ha molt guapo, que molt poca gent coneix i molt poca gent ha anat, que jo diria que és la millor zona de tot el districte si no fos per la plaça aquesta i el Monestir de Pedralbes. Bé, doncs ja estem al districte de Sants Montjuïc i en aquest districte tenim moltes opcions. El problema que hi ha és que no és que sigui dels, podem dir, del meu top 3 preferits. Què tenim? Tenim Montjuïc, tenim Poble Sec, tenim el barri de Sants, que per suposar que per molta gent potser és top 3 barris de tota Barcelona. Però jo no m'he agafat ningú d'aquests barris, sinó que estem al barri de la Font de la Guatlla. De fet, estem al carrer de la Font Florida, com veieu, és un carrer guapíssim, que ja fa anys que vaig descobrir, i en serà un lloc potser no tan guai com Montjuïc, però Montjuïc en realitat, doncs, no sé un barri, forma part de Poble Sec, i no la puc escollir com a top 1. Llavors, districte de les Corts, què ha passat? No he dit menció honorable, per què? Doncs perquè hi ha només 3 barris i tampoc en sé ningú ultra semblant a Pedralbes com per dir, va, estan empatadets. Però estem a Sants Montjuïc, aquí sí que hi ha molts més barris, i com a menció honorable, és a dir, top 2 del districte, he agafat Poble Sec, perquè us he comentat abans, té Montjuïc, que és un lloc molt especial, i a més el barri de Poble Sec té un ambient molt, molt únic, però no arriba a Font de la Guatlla. Primer, perquè Font de la Guatlla no el coneix quasi ningú, almenys pel seu nom, i després, doncs, perquè és un lloc que vaig venir a fer les primeres rutes de barris que no coneixia, una d'elles va ser aquí. Doncs ja som al districte de Gràcia i per sorpresa de tothom no diré la vila de Gràcia, sinó que diré el barri del Coll. I ara estem al parc de la Creueta del Coll, que com veieu és un lloc raríssim perquè tenim una piscina pública, ara estiu, ara no sigueu guarros si us banyeu, però és una piscina pública, però jo diria que és l'única piscina pública que hi ha a l'aire lliure en tota la ciutat. I a més aquí de petit vaig venir amb els meus pares un cop a la meva vida i se'm va quedar com molt marcada la imatge d'aquest lloc. A més, doncs mira, Guillem, si vols marcar allà, l'escultura aquesta que hi ha allà, que és com un pop raríssim, la veritat que no sé què collons és exactament, no sé, és una imatge que m'ha quedat com molt marcada durant molts anys i en ser un lloc que no sé si molta gent coneix, la gent d'aquí per suposat, però que és com molt especial. Llavors, clarament és el meu barri, direm concretament aquesta zona, la zona meva preferida de tot el districte de Gràcia. Llavors, ara sí, no menció honorable, doncs serà Vila de Gràcia, no el top 2. Tampoc, no vull ser tan mainstream i diré que el meu segon barri preferit del districte és Vallcarca i els Penitents. Per què? Doncs primer, Vallcarca en concret és un barri amb moltíssim moviment, diguem, doncs, de gent comunistes, hi ha cases raríssimes, rotllo xaboles, a vegades et trobes cassoplons impressionants. És un barri que hi ha com molta diferència entre coses i és com molt entretingut de veure. I després, Penitents, és tot el contrari. És un barri, doncs, tot de cases bastant bé, estàs a Collserola, la carretera és aigües, tens unes vistes impressionants de la ciutat, i llavors crec que són dues coses que, unides, fan que sigui un barri molt entretingut per anar a visitar. Bueno, nois, aquí ja es despedeix, que se'n va cap a caseta, que ha de menjar. Un plaer acompanyar-vos, un plaer.
Doncs ja estem a Horta-Guinardó, districte molt important. Per què direu? Doncs perquè primer de tot és el meu segon districte preferit, després del meu, per suposat, i Horta-Guinardó hi ha moltíssims dels meus barris preferits de Barcelona. M'he hagut de quedar només amb el meu segon preferit de tota la ciutat, que és on estem ara mateix, que és la Font d'en Fargues. No sé per què, però la Font d'en Fargues sempre ha tingut un espai com molt especial per mi, perquè jo quan vaig començar a interessar-me per tot el tema dels barris de Barcelona i tot això, va ser més o menys l'època que vaig entrar a la universitat. Llavors el primer que vaig fer va ser mirar una llista de tots els barris de la ciutat. I vaig veure que hi havia 73 barris a tota Barcelona. I vaig dir, hòsties, jo coneixia potser 10, 12 barris, no sé, no tenia molta idea. I entre ells, el que més em va sorprendre pel seu nom, perquè no tenia ni idea que existia, era la Font d'en Fargues. Llavors, la primera ruta que vaig fer amb els meus amics de sortir de la meva zona de confort, diguem, de la ciutat, doncs va ser aquí, a la Font d'en Fargues. No vaig arribar aquí, on seria el centre, on està literalment la font, però va ser el primer barri que vaig visitar. Llavors sempre he tingut molta estima. Aquí sí que hi ha moltíssimes mencions honorables, però què passa? Que hi ha un que està també per sobre tots els altres, que és la Clota. Que la Clota és un dels barris més petits de tota la ciutat, és un barri molt guapo i ha estat molt ajustadet amb la Font d'en Fargues. L'únic que ja és com molt especial per mi aquest barri i per això l'he hagut d'escollir. I per cert, ara que passo per aquí, aquest carrer que teniu aquí darrere és un dels meus carrers preferits a Barcelona, a part de ser un dels més empinats de tota la ciutat, perquè aquí a la càmera no pilla tant perquè està en gran angular, però és una locura a que vagi aquest carrer. I aquest punt és un lloc on he vingut moltíssimes vegades, sobretot abans de fer municipis, quan encara estava més centrat en Barcelona, venia moltíssim a caminar des de casa fins aquí. I bé, hem arribat a un dels districtes que més m'ha costat decidir. Estem al districte de Sant Andreu. Si heu estat alguna vegada sabreu a quina plaça em trobo ara mateix, però si no, tenia molt de debat entre el barri de Sant Andreu o el barri de Sagrera. I finalment doncs, m'he quedat amb el barri de Sagrera com el millor barri d'aquest districte. Estem a la plaça Massades i és una de les raons per les quals prefereixo Sagrera abans que Sant Andreu. És molt complicat perquè els dos m'encanten. De fet, crec que quan vaig fer el rànquing de barris de Barcelona, vaig posar el top 3 i el top 4 de la ciutat, però sincerament és una cosa, un mínim detall que em fa que estigui Sagrera per davant. A Sant Andreu també he estat moltes vegades, però crec que per anar a Sant Andreu jo sempre havia de passar per la Sagrera. Bueno, després d'un viatge bastant llarg des de la Sagrera, estem ja al districte de Nou Barris, l'únic que estem bastant a prendre per cul de la ciutat, perquè estem al barri de Vallbona. Sí, el districte de Nou Barris, que en realitat són 13 barris actualment, té moltíssims que molta gent no coneix, almenys pel seu nom. Vallbona, jo crec que és o dels més desconeguts o pràcticament el més desconegut de tota la ciutat. És un dels barris més petits i a més està molt més encaixat cap a la direcció Montcada, diguem, que cap a la ciutat de Barcelona, perquè el barri està separat de tota la ciutat per les autovies de la C33 o la C58. A l'altra banda trobem Torre Baró o Ciutat Meridiana, per exemple. Una de les coses que fa més especial aquest barri és sobretot el Rec Comtal, que és el Rec Comtal de la ciutat de Barcelona, però que actualment en pocs jocs es pot veure. I aquí a Vallbona és un dels jocs on està a l'aire lliure. Vale, mencions honorables. La menció honorable que vull fer aquí a Nou Barris, jo crec que ha de ser Can Peguera. Jo crec que Can Peguera és un dels barris més únics i carismàtics de la ciutat i crec que es mereix doncs, almenys una menció com el segon millor barri del districte de Nou Barris. Bueno, ja portem quasi 6 hores aquí gravant, però ja hem arribat per fi al districte de l'Eixample. I no sé si coneixereu aquest parc d'aquí, però estem al parc de l'Estació del Nord. I a quin barri està aquest parc? Doncs estem al barri del Fort Pienc. I per què Fort Pienc com a millor barri de l'Eixample? A veure, l'Eixample és veritat que, primer, els tres que es diuen dreta d'Eixample, Nova Esquerra, Antiga Esquerra, són molt semblants, són tot carrers quadriculats, molt de trànsit. Després tenim dos dels més interessants, que són el Fort Pienc i la Sagrada Família. Sagrada Família té el meu carrer preferit de tot el districte, que és l'Avinguda Gaudí. Però, en general, el Fort Pienc jo crec que entre el parc de l'Estació del Nord, la zona dels Encants i més propera cap a Glòries, i que és un barri que he caminat moltíssim, jo crec que hauria de quedar-se en el primer lloc. Sant Antoni, direu que també Sant Antoni és un dels barris preferits de molta gent. A mi no m'agrada, no és el meu rotllo. Està molt bé perquè hi ha molts bars d'aquests de tapes i per anar a menjar i tot això, però no entraria dins dels meus barris preferits. Llavors, com a menció honorable, com us he dit abans, a part del Fort Pienc, l'altre que m'agrada bastant és la Sagrada Família. En concret, direm l'Avinguda Gaudí i amb vistes cap a l'Hospital de Sant Pau. Penúltim districte, ja estem a Ciutat Vella i estem a la plaça més important del barri de la Barceloneta, el millor barri del districte. Aquí hi ha 4 exemples només, perquè tenim 4 barris a Ciutat Vella. Un d'ells és la Barceloneta, com on estem, l'altre és el Raval, l'altre és el Gòtic i l'altre és Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera. D'aquests 4 només hi ha 2 opcions en les quals m'he plantejat ficar el número 1. Una d'elles és la Barceloneta, que és el que he escollit com a primer, i l'altre és Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera, que molta gent potser amb aquest nom tan ultra llarg direu què cony és això. Bàsicament és el barri que va des del Born i puja fins al Mercat de Santa Caterina i després se'n va fins a la Ribera, que és ja apropant-nos a zona més o menys urquinaona perquè ho entengueu. La Barceloneta per mi és el millor barri d'aquests 4, primer per la identitat, tu veus tot de banderes dels barris pels balcons i és un barri molt carismàtic per ser el barri mariner, bueno, sobretot abans, ara justament doncs, està ple de guiris per tots jocs, però bueno. A més, no conec altre barri, la veritat, que tingui un menjar típic d'aquest barri en concret, que és les bombes de la Barceloneta, que ara mateix no sé a quina banda és, però un d'aquests restaurants o bars és on es va crear la bomba de la Barceloneta. I després de 1000 hores de ruta, ja estem aquí, al millor districte de Barcelona i al millor barri de Barcelona.
benvinguts al Poble Nou. Doncs sí, el Poble Nou, com hem dit al principi del vídeo, és el meu barri. No sé si és una mica subjectiu dir que és el millor barri de Barcelona, però bueno, el millor districte de Sant Martí, jo crec que és clarament, l'altre que és el Clot, el Clot, bueno, també està molt bé el Clot, però jo crec que no li arriba ni de conya al Poble Nou. Primer perquè som el millor barri de platja de llarg de tota Barcelona i el problema més gran que tenim bàsicament és tot el tema de turistes, gentrificació que estem tenint i a la pujada de preus demencials que estan a venir a les vivendes. Si us interessa aquest tema, tinc un documental penjat al meu canal de YouTube, que és el primer vídeo que hi ha penjat, que bàsicament vaig parlar amb diferents persones del barri, amb entitats i diferents veïns de diferents edats i treballs, que explica més o menys des del seu punt de vista què està passant amb el Poble Nou. Llavors d'aquesta xapa, dir-vos que el Poble Nou, la plaça Prim, la plaça dels pescadors per la gent d'aquí del barri, a part de ser el barri on he nascut, on he viscut tota la meva vida, on he estudiat, on tinc tots els meus amics, crec que és un barri amb una qualitat de vida impressionant, maco, carrers amples, no sé, crec que és un barri espectacular i per mi és el millor barri de Barcelona, subjectivament i objectivament. Així que gràcies a tots per arribar fins al final del vídeo i donar moltes gràcies al Guillem i a Arnau, que li fa vergonya sortir, que està aquí darrere. Gràcies per arribar fins al final i ens veiem per la pròxima. Adéu!